gent que ve a rentar. Els pagesos de les Hortes de Baix reguen amb tot de restes d'aigua termal, com dels balnearis, com dels safrejos. Bona tarda a tots i a totes, benvinguts membres de la coordinadora. Representants del món casteller, caps de colla, amics i amigues, regidora de Cultura, que també ens acompanyes. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a la vila termal de Caldes de Montbui. Aquesta vila amb més de 2.000 anys d'història. Caldes de Montbui és un poble amb caràcter, és un poble singular, amb carisma. És un poble que aquells que heu fet la visita guiada aquest matí heu vist que bull. Aquest sentiment de poble, a nosaltres ens agrada dir, som molt de Caldes de Montbui, ens sentim molt orgullosos i molt orgulloses de la nostra vila. D'entrada, gràcies a tots i totes que heu vingut aquí fins a Caldes amb aquesta assemblea ordinària. La coordinadora és important per les colles castelleres i és important que assistim a l'assemblea on es poden decidir totes les coses que passen durant l'any i per revisar què s'ha fet durant l'any anterior. També agrair a la colla de Caldes, reitero, Rita Llorena, que és el vila alcalde, per l'acollida. Quan anem a diferents llocs a fer diferents coses, com les jornades de gestió, les de prevenció, l'assemblea, que la colla que ens aculli ens ho faci tot tan fàcil, doncs realment és un plaer.